Mar, doctor actor de la ciutat de Rovira i Virgili, investigat sobre moviments socials a la Catalunya contemporània, en crisi de l'antic règim a Catalunya, la Catalunya i Espanya al segle XIX, la revolució contra la revolució del segle XIX, Europa, la Segona República, la Guerra Espanyola, els primers anys del franquisme i la lluita per la democràcia. Bé, ja ho heu estudiat tot, eh? Té nombrosos llibres i articles publicats relacionats amb aquests temes enfocats a les comarques tarragonines, i per esmentar-ne uns, relacionats amb el bombardeig, que és la xerrada que ens farà tot seguit, aquest atac i defensa de la Reguarda, els bombardeig franquistes de les comarques de Tarragona i les Terres de l'Ebre, 1937-1939, i el Penedès de les bombes, el Penedès, el Penedès Garraf, un llibre d'un setge aeri, 1937-1939, entre altres. Moltes gràcies, Ramon, per haver acceptat la nostra invitació i... Bé, tal com s'ha comentat, ja he parlat sobre els bombardeigs. El que comentaré avui és el resultat d'una investigació que vam fer junt amb el David Píñiguer ja fa uns 3 anys, pràcticament. I per tant, una síntesi una mica de les conclusions i de les coses que vam estreure. La primera qüestió és que això dels bombardejos, malgrat que va passar fa 80 anys, encara és un tema d'actualitat. En aquests moments hi ha un judici obert a la... la justícia de Catalunya sobre els bombardejos italians sobre Barcelona. És un tema que encara avui en dia s'està parlant i s'està buscant informació. Per contextualitzar una mica el tema dels bombardejos, penso que hem de tenir en compte dos conceptes. Un és el de la guerra total i un altre és el de la guerra aèria. Són dos conceptes que es posen en pràctica per primera vegada, de forma sistemàtica, de forma continuada, durant la Guerra Civil Espanyola. El concepte de guerra total, fonamentalment, el que diu és que quan un país entri en guerra, tots els seus habitants, tota la seva producció, tota la seva economia estarà en guerra. Per tant, aquella diferència entre un front i una rereguarda, entre uns soldats i uns civils, desapareix a partir d'aquest moment. I, de fet, la Guerra Civil Espanyola és la primera, la Segona Guerra Mundial, i la guerra entre els japonesos i l'Indochina és una altra, entre japonesos i xinesos, però ja a partir de la Segona Guerra Mundial això serà un sistema fins avui en dia on veiem que aquesta diferència entre front i rereguarda no existeix. Bé, però per poder fer una guerra total falta una eina. Aquesta eina és l'aviació militar. L'aviació militar experimenta durant els anys 20, fonamentalment, uns avanços tecnològics molt importants. I és aquesta aviació militar la que permet portar la guerra a la rereguarda, portar la guerra a centenars de quilòmetres d'on està el front, on hi ha els soldats, on hi ha els tancs, on hi ha pròpiament el combat. Per tant, aquest és el context en el qual hem de situar els bombardejos durant la Guerra Civil a Catalunya, per tant, també a Catalunya. Quan jo vaig posar a investigar això, pensava que sobre aquest tema dels bombardejos no hi havia massa informació, i la veritat és que si rasquem trobem moltes fonts d'informació que cal creuar per intentar arribar una precisió dels bombardejos, dels danys, dels sistemes d'atac, sistemes de defensa i de les conseqüències que van tenir. Per exemple, sovint trobem en les llibretes particulars d'anotacions de gent durant la guerra referències als bombardejos. Teníem, fins fa poc, encara en tenim alguns, però pocs, cada vegada, testimonis que o bé van patir els bombardejos o bé hi van participar perquè formaven part de l'aviació republicana, l'aviació franquista, o el que fos. Tenim una eina encara important, una part de la història la tenim enterrada sota terra. Per tant, les prospeccions arqueològiques encara ens poden donar algunes informacions i ajudar a precisar determinats aspectes relacionats amb la guerra civil. Per exemple, hi ha molts refugis, sobretot en zones rurals, que avui en dia estan sota vinyes o sota camps de sembrats, però l'arqueologia ens permet localitzar-los. La premsa, evidentment, els bombardejos van ser un tema estrella de la premsa de l'època i, per tant, constantment es donen referències no solament dels bombardejos, sinó del que fa la població o el que fa una determinada ciutat per protegir-se d'aquests bombardejos. I tenim tota una documentació oficial que és més nombrosa del que ens puguem pensar en els arxius locals, municipals, o els arxius estatals, o els arxius nacionals, o també
en arxius, arxius estrangers, no? Sobretot els arxius italians en aquest aspecte són molt importants per conèixer els bombardejos. Aquí hi ha una mostra de la informació dels italians que en aquests moments eren, sense cap mena de dubte, els que disposaven d'una aviació militar més ben preparada, fins i tot que els alemanys o els americans. En aquest moment, a l'inici de la Guerra Civil Espanyola, és un aspecte important, perquè els italians, es parla molt de la Gioconda, es parla molt dels alemanys, si van venir a fer proves, etc. Però els italians eren els que sistemàticament fotografiaven tots els bombardejos que feien i després, quan les seves tropes de terra, l'infanteria, entrava en un poble, miraven els efectes dels bombardejos. Per tant, són els que van estudiar més i millor els bombardejos, els seus efectes, les condicions, etc. I això ens ha donat, doncs, que hagin deixat tota una sèrie de documentació que avui ens permet conèixer pràcticament al detall els bombardejos que hi va haver, en aquest cas, doncs, sobre les comarques de Tarragona, que és el que avui ens interessa aquí. Aquí tenen vostès, per exemple, un informe de sobre un bombardeig sobre Reus, es diu fins i tot els avions que van participar, els pilots que anaven dintre, el temps que feia, l'alçada que volaven, les bombes que van tirar, és a dir, exactament tota la informació detallada que vulguem tenir sobre tots i cada un dels bombardejos. Quan nosaltres creuem aquesta informació dels que bombardejaven amb els que van patir els bombardejos, doncs tenim la informació completa de tot el procés, fotografies, com els deia, de cada un dels bombardejos. Això és una fotografia aèria, un bombardeig sobre Tarragona, un que van tocar el dipòsit de la capsa en un lloc estratègic on s'acumulaven moltes tones de petroli, i en un dels bombardejos doncs, va tocar i va estar cremant durant pràcticament una setmana i el foc es veia des de molt lluny. Bombardejos, aquí veiem les bombes com cauen, no surten de l'avió, sobre el port de Tarragona, abans s'ha comentat, un tema estratègic per l'economia catalana i per la defensa de Catalunya, doncs que va ser un objectiu constant dels bombardejos aèris, també. La ciutat de Reus, on es fabricaven, muntaven els Polycarpov I-15, els xatos, els avions de caça de la una part dels avions de caça de la República i que també va ser constantment bombardejada, en aquest cas en un bombardeig que travessa pràcticament tota la ciutat just pel mig. Bé, la història dels bombardejos a Catalunya i a Tarragona comença a Mallorca. S'ha comentat abans, ho ha comentat el Jordi, Mallorca queda en mans dels aixecats, dels feixistes, mans dels franquistes, Mallorca queda en mans dels republicans, i això fa que des de Catalunya hi hagi una gran preocupació, perquè Mallorca està molt a prop de la costa catalana, i es tem que des de Mallorca es pugui organitzar algun atac o una invasió de Catalunya. El govern de Madrid no ho veu tan perillós, però en tot cas des de Catalunya i València s'organitza una expedició comandada pel capità Bayo, que intenta recuperar Mallorca, arriben a Mallorca, entren a Mallorca, però precisament la primera ajuda que té l'exèrcit franquista de l'aviació legionària italiana serà per desfer aquest desembarcament, per atacar aquestes tropes i el cap de pont que havien establert i, per tant, fer tornar aquests vaixells amb presoners, víctimes, etc., però fer tornar els que havien quedat en vida, que s'havien pogut salvar cap a Barcelona. Per tant, Mallorca quedarà com un espai ocupat pels franquistes. Aquesta expedició, tal com us he dit, va ser derrotada, per dir-ho d'alguna manera, gràcies a aquests tres avions de la S-81 que va enviar Mussolini i que van permetre, doncs... Això que volia dir? Això volia dir que Catalunya no tenia només un front, que era el front d'Aragó, que era el visible, on anaven els milicians, com he comentat abans, sinó que li apareixia un segon front, que era el front d'Oles, el front de la Mediterrània. En un principi, des de Catalunya es pensava que aquest front seria un front naval, és a dir, que els perills vindrien per mar, ja fos per bombardejos des del mar o per un possible desembarcament de les tropes franquistes a la costa catalana. Com
poden veure aquest mapa, el perill no va venir finalment per mar, o fonamentalment per mar, sinó que va venir per l'aire. Els avions estaven a una hora aproximadament de qualsevol punt de la costa catalana, tot i que des de Mallorca es va atacar des de Port Bou fins a Almeria, tota la costa mediterrània. Però, repeteixo, l'estiu de 1936 la principal preocupació era un desembarcament o un atac marítim. Per això la Generalitat va organitzar tot un sistema de defensa de dalt a baix de la costa catalana amb nius de metralladores, búnquers, etc. i per intentar defensar o aturar momentàriament un possible desembarcament o un possible atac des del mar. I això es va fer relativament en poc temps, en pocs recursos, però es va dotar. De fet, avui en dia encara, si tornem per determinats llocs de la platja, sobretot les zones menys urbanitzades, evidentment, encara trobem restes de búnquers, de nits de metralladora, etc. I de fet, el primer bombardeig sobre les comarques de Tarragona va ser un bombardeig per mar, que es va canonejar al port de Tarragona, precisament, el dia 26 de desembre de 1936. És el primer bombardeig, en aquest cas naval, sobre algun punt de les comarques de Tarragona. Però per què Catalunya o les comarques de Tarragona eren importants, perquè l'exèrcit franquista que tenia uns altres fronts havia de preocupar-se per Catalunya? Per diverses raons. Una s'ha apuntat abans. Catalunya era un lloc estratègic d'arribada de recursos, de queviures, de material, d'armes, etc., que podia arribar a Europa, podia arribar per mar, a la zona republicana i des de Catalunya distribuir-se a la resta del país. A Catalunya era, i serà cada vegada més amb el pas del temps, el principal centre industrial de la República. Per tant, les fàbriques de guerra, fonamentalment, estaran concentrades a Catalunya i les centrals elèctriques. Catalunya disposa d'un sistema de comunicacions marítim, de ferrocarril, etc., que permet distribuir els productes que arribin d'una forma més o menys ràpida. I amb el temps, Catalunya acabarà sent la capital de la República. És a dir, a l'alçada de 1938, Catalunya hi haurà el govern de la Generalitat, el govern basc i el govern espanyol de la República. Per tant, és el centre polític de la República. Aquí tenen uns mapes fets per la pròpia aviació italiana, on ells van marcar els seus objectius i les bombes, els atacs que van fer sobre diferents punts de la costa catalana i de la costa mediterrània espanyola, que com volen veure, doncs, abasten que deia abans, des de Port Bou fins a Almeria, i tenim com a centre bàsic Menorca. Clar, els bombardejos necessitaven avions per poder-se fer, necessitaven una plataforma, portaavions, que era Mallorca, però necessitaven informació. Necessitaven informació per saber on s'havia de bombardejar. I aquesta feina la feia el Servei d'Espionatge Franquista, que a Catalunya tenia una bona xarxa d'informadors, informaven que l'antiga escola del treball de Reus fabricaven avions, que al dipòsit de la Campsa hi havia molts litres de petroli, que el port de... En fi, informaven de tot això. Aquesta és una informació que encara avui en dia podem trobar, informes de l'espionatge franquista i mapes com aquest de Reus on s'assenyala el lloc on es fabricaven aquests avions republicans, els Policarpov i... Bé, espionatge que també feien en menys mesura els alemanys, per exemple aquest era el camp d'aviació de Valls, és una fotografia aèria feta pels alemanys, amb informació dels avions, del que es fan els refugis, del que es fan la caseta, etc. En precisió, amb la traducció que està allà al costat. Bé, quins van ser els protagonistes dels bombardejos sobre les comarques de Tarragona? Primer de tot aquest, Savoia S-81, un bombarder potent, relativament lleuger per la seva capacitat, però que va ser ràpidament superat per la veritable bèstia
italiana d'aquell moment, que era una veritable fortalesa volant, que era el Savoia S-79, que era el bombarder més perfecte a l'estat de 1937 que hi havia en el món. Estava molt ben defensat, era molt difícil poder-lo atacar amb aviació de caça, volava en 4.000 metres, entre 4.000 i 5.000 metres d'alçada, lluny de l'alcanç de les pròpies defenses antiaèries, etc. Per tant, aquest va ser un dels principals protagonistes i el més mortífer dels atacs aèris sobre les comarques de Tarragona. Llançava bombes com aquesta, de 150 quilos, no, normalment eren de 100 o 150 quilos, però també fa anys en bombes de 250 quilos com l'aigua que tenen aquí. Després hi va haver un altre avió important, no tant pel nombre de morts que va fer, però sí per l'angoixa que creava. Això de la Legió Còndor, que també estava a Mallorca, en aquest cas a Pollença, és un hidroavió, és un hidroavió que sortia quan es feia de nit de Pollença, sobrevolava el Mediterrani, arribava de Pallaire de nit a la costa catalana i atacava el que li sortia. Si un tren, si uns cotxes, si... Bueno, i fonamentalment l'avantatge que tenia és que podia baixar molt avall, podia parar els motors i sobrevolar, per tant no era perceptible, quan volava baix podia volar 150 metres i per tant els seus objectius localitzar-los relativament fàcil. Repeteixo, no va causar moltes víctimes, però sí que va ser un perill constant. De fet, la gent més gran ha sentit a parlar de la Pava. La Pava no és aquest avió, però sí és el que la gent va identificar com la Pava, fonamentalment aquest. Era un avió que volava molt baix i feia un determinat soroll. La gent el coneixia com a Sabatetes, això que porta a l'hidroavió, com l'Isidro, diferents noms populars. Els alemanys afegiran els bombardejos de caça ja més importants des de la península, però això ja serà a les alçades de finals del 31, començaments del 39, i provaran sobretot un avió que serà important a la Segona Guerra Mundial, que és l'Stuka, que és un avió de bombardeig lleuger, però amb molta precisió perquè bombardeja amb detalls. El primer bombardeig aeri sobre les comarques de Tarragona és sobre Flix, sobre la indústria química de Flix. És un bombardeig que es produeix la nit del 23 o 24 de febrer de 1937 i que no té com a protagonista l'aviació de Mallorca, sinó l'aviació de la península. Bombardeja aquest objectiu després d'arribar a un cert acord amb els alemanys, que eren els propietaris de la fàbrica, clar, que sí que el bombardeig. Aquest eren els atacants, però massa sovint parlem només dels bombardejos i dels atacants i no parlem de l'enorme esforç que va fer el país, que va fer la ciutadania, que va fer l'administració, que va fer l'exèrcit per protegir-se dels bombardejos, per defensar-se dels bombardejos. I cal dir que, com que no hi havia cap experiència anterior, es va haver d'innovar. En aquest aspecte, Catalunya, la Catalunya republicana, va fer una aportació molt important als sistemes de defensa antiaèries. Prova d'això és que durant la Segona Guerra Mundial moltes de les coses que es van provar a Catalunya doncs es van continuar o bé desenvolupant o bé aplicant, altres ja es van deixar com massa endarrerides. En qualsevol cas, la defensa es va organitzar entre defensa activa, que tocava l'exèrcit, i l'objectiu fonamental era evitar que els avions bombardegessin. Per això teníem l'artilleria i teníem la nostra aviació. I la defensa passiva, que era que en cas de bombardeig, protegir la població. L'element que coneixem més de la defensa passiva són els refugis. Però no és l'únic, ni és el més important. Però és el que coneixem més. Per què? Perquè un refugi per ell mateix no garanteix res. La gent s'ha d'organitzar per anar al refugi. La gent s'ha d'organitzar per fabricar el refugi. Hi ha d'haver un sistema d'alarmes. Hi ha d'haver un sistema de sanitat, hi ha d'haver un sistema de bombers, hi ha d'haver un sistema de desenrunament, hi ha d'haver moltes coses perquè el refugi pugui complir la seva funció. Per tant, simplement quedin ara amb l'idea que la defensa passiva és molt més que els refugis. Bé, passem d'això. Sí que comentar, clar,
un dels principals problemes que tenia la República per defensar les ciutats dels bombardejos era que no existia el radar. No? Per tant, només hi havia dos sistemes per localitzar un avió que venia, l'oïda i la vista. I la vista, quan tinguem llarga vista, és el que fins on arriba, i l'oïda, malgrat que tinguem unes trompetes com aquestes, que són el localitzador, arriba fins on arriba. Això és l'antecedent del radar. Això és una innovació de Catalunya. La Casa de Catalunya va tirar endavant aquest projecte del fonal localitzador i unes trompetes que s'orientaven en funció del soroll, i això permetia veure la direcció de l'avió i calcular més o menys, com seria càlcul, la distància que estava. Bé, va ajudar. Va ajudar. Això és l'antecedent de l'antecedent del fonal localitzador, que està a una de les torres de la Catedral de Tarragona. Encara hi és, no l'han baixat. Que servia per captar el soroll dels avions. Els projectors, sistemes de vigia, l'artilleria, l'aviació, sistema de defensa passiva, no ens entretenim, propaganda perquè la gent sapigués què havia de fer quan hi havia un bombardeig, com havia de comportar-se, sistema d'alarmes, en aquest cas el sistema d'alarmes de Tarragona, a partir d'una senyal central es reproduïen en altres punts, a partir d'un senyal que es donava des de la catedral, a repartir els altres punts perquè arribés a tota la ciutat, el sistema d'alarmes, tot el sistema de construcció de refugis. Hem de pensar que tant a Reus com a Tarragona com a Tortosa, a l'alçada de l'estiu de 1938, hi ha refugis suficients per encabir tota la població que hi ha en aquells moments a la ciutat. Una part de la població marcat, no? Però dels que hi ha a la ciutat, que les tres quartes parts, tenen possibilitat d'anar a un refugi. Per tant, en pràcticament un any i mig es fa una tasca immensa de construcció de refugis. Aquí hi ha la localització dels refugis de Reus, aquí hi ha la descripció dels refugis de Tarragona, que això ja veuran en les il·lustracions de l'article, aquest és un refugi construït a Flix, aquest és el de Cambrils, aquests són particulars que la gent es feia a casa, aprofitant un celler, aprofitant un pou, aprofitant el que podien. I bé, en aquest esquema tenen els avions que van atacar les 10 comarques de Tarragona, que no ho veig, s'entén, no? I les intervencions que van tenir. Fonamentalment es tracta del Savoy S-79 i del Henkel S-59, que hem comentat abans, són els que protagonitzaven una majoria de bombardejos. Ciutats principalment atacades o bombardejades, Amposta. Aquí tenen una imatge captada per la pròpia aviació italiana, amb el pont d'Amposta ja tirat a terra. 28 atacs aèrics. L'Ampolla, 46 atacs aèrics. Cambrils, 51 atacs aèrics. El Coll de Balaguer, l'Hospitalet de l'Infant, un lloc estratègic de defensa, de pas, de comunicació, 58 atacs aèrics. Tortosa, 82 atacs aèrics. Aquí veuen també els ponts de Tortosa, que ja estan a terra, i l'Aldea, de Tortosa, 36 atacs aèrics. Reus, 100 atacs aèrics. L'estació Sant Vicenç de Calders, abans s'ha comentat, lloc estratègic de comunicació ferroviària, 121 atacs aèrics. El Vendrell i Calafell, que estan just al costat, 37 i 30 atacs aèrics. Tarragona, 176 atacs aèrics. Per tant, estem parlant d'un volum important d'atacs aèrics. Però no va acabar aquí. Quan, a partir del 15 de gener de 1939, totes franquistes ocupen Tarragona i una corrua de refugiats que es dirigeix cap a Barcelona i cap a la frontera, que va aparèixer un reportatge en Robert Capa, doncs tots aquests refugiats que van cap a Tarragona també són atacats per l'aviació italiana i l'aviació alemanya, en aquest cas aquesta imatge és del costat de l'Arbós, al Baix Penedès, doncs sobre una columna de refugiats que pensaven en els atacs a l'aviació. Bueno, això és un resum, en detalls. Nosaltres hem realitzat 1.318 atacs aèrics a les 10 comarques de Tarragona, de l'Ebre,
que van causar 1.100 morts que no els hagin pogut documentar. Bé, això és una imatge del nostre llibre, el nombre de bombardejos i el nombre de víctimes. Sempre estem parlant de quan aquestes comarques eren rereguarda, no de quan hi havia el front. És a dir, un cop hi ha el front, nosaltres ja no ho entenem, però el front és una altra història. És a dir, el Montsià abans de ser ocupat per franquistes, etcètera. Bé, aquí tenen els pobles, els municipis que van ser més bombardejats, aquests 17 ciutats de les comarques de Tarragona van patir el 60% dels bombardejos i van tenir el 90% de les ciutats. És a dir, els bombardejos es van concentrar en determinades ciutats, sobretot situades al litoral i menys en una mesura al prelitoral. Les víctimes, a part dels 1.100 morts que hem dit abans, 1.346 ferits que nosaltres vagin localitzar, el 70% dels quals eren veïns dels pobles. Un 10% transeunts, és a dir, gent que passava, un 12% refugiats, els que ens ha parlat abans el Jordi, i només un 8% militars. I per edats, doncs bé, aquí tenen una distribució per edats, nens de menys de 10 anys, joves entre 11 i 20 anys, adults, gent de 65 anys, és a dir, va afectar pràcticament a tota la població, a totes les edats, per dir-ho així, i un 60%, un 61% eren homes i un 39% eren dones. Aquesta és una imatge de Tarragona, de víctimes de bombardeig a Tarragona, uns nens que van morir i que a Montparera, un dels universitats pals i enginyers de la Junta de Defensa de la Ciutat de Catalunya, va venir a fer un reportatge a Tarragona i va bé, aquí hi ha una gràfica que la comentarem més endavant. En tot cas, el que podem veure és com els atacs aèris van augmentar progressivament des que comencen fins a l'hivern del 36-38. En canvi, el nombre de víctimes no sempre augmenta amb la mateixa proporció. Aquí tenen el nombre de bombes. Vam dedicar a comptar les bombes que es van llançar, més de 5.200 bombes, estem parlant de la ciutat de Tarragona, que va causar 241 morts, que tots s'han pogut documentar, però, si vostès es fixen, a mesura que cauen més bombes hi ha menys morts. Això què vol dir? Això vol dir que el sistema de defensa, sobretot passiva, funciona. Si es llencen més bombes, però mora menys gent, vol dir que la gent està més protegida. D'aquí la importància i la insistència que faig en estudiar aquests temes de defensa activa i defensa passiva perquè va evitar milers i milers de víctimes a Catalunya, sobretot a les ciutats. Aquí en aquest gràfic poden veure això, com el nombre de bombardejos o d'atacs aèris, que és el blau, va pujant, i en canvi arriba un moment que el nombre de víctimes va baixar. Bé, per anar acabant, tots els testimonis del bombardeig ens expliquen més o menys el mateix. El bombardeig es produeix en un moment. El problema és que es viu les altres 23 hores del dia amb angoixa, pensant que el bombardeig, perquè clar, el bombardeig no és una hora, pot ser al matí, pot ser al vespre, pot ser al migdia, no sabem mai quan vindrà. I quan hi ha el bombardeig, no sabem on està el nostre pare, el nostre fill, la nostra germana, la nostra dona. Per tant, es viu en una situació permanent d'angoixa, un problema psicològic que acaba desajustant el funcionament normal de la societat. En cas de Reus, segons els informes dels propis franquistes, després de la guerra, 330 cases destruïdes i 646 malmeses. Després dels bombardejos. Això ho va recollir l'Ovidi Vigili en un dels articles, però després està confirmat pels propis informes del Col·legi d'Arquitectes de Sant Pere, o el Gran Nou. La propietat urbana. Bé, aquí tenen les zones afectades pels bombardejos de Reus, aquí tenen les zones bombardejades de Tarragona, pràcticament tota la ciutat, i bé, acabo amb aquesta
Aquestes paraules de Rovira i Virgili va estar com a persona del territori constantment informant a través de la humanitat del que passava i dels bombardejos sobre Tarragona, i ell sempre intentava acabar amb aquesta voluntat de resistència, no? Com els ciutadans de Tarragona, de Reus, de Tortosa, de Cambrils, etc., malgrat els bombardejos, van mantenir fins pràcticament al final una moral alta de resistència. Aquí tenen vostès una fotografia evidentment preparada, però que intenta mostrar aquestes dones i aquests nens que han patit els bombardejos de Tarragona, que ara tenen ganes de lluitar. I per altra banda, una altra cosa poc coneguda i poc coneguda, no? L'esforç que va fer la Generalitat de Catalunya per protegir dels bombardejos franquistes les esglésies, en aquest cas la catedral de Tarragona.